Quasi, quasi haurem de deixar-nos la faena i dedicar-nos a això dels bolos i les presentacions. La veritat és que és una tasca molt, molt divertida, molt agraïda, on la gent connecta molt amb l'autor. És un plaer fer de telonero, no? d'en Vicent, perquè realment sentir-lo parlar és un luxe per a l'oïda, i l'acceptació de la gent en aquests relats eròtics, la veritat que és brutal. Bueno, la veritat és que és un llibre que, com jo he comentat alguna vegada, el recomano no per res, no? Perquè recomano perquè aconsegueix que et fiques dins, no? Que tingues ganes de saber què passarà, te crida, t'atrau, te llama, t'embolica, t'atrapa. I també recomano, com comenta Vicent, no llegint-lo a poc a poc, perquè tampoc és un llibre per empalagar-se d'ell, no? És un llibre per anar disfrutant cada història, cada conte. I la recomanació que penso que hauria d'anar a la tapa, a més, hauria de dir: este llibre té instruccions de lectura, no? S'ha de llegir en una mà, és un llibre que parla sobre l'erotisme, s'hauria de llegir en una mà perquè l'altra mà la necessitem per aguantar la copa de vi. Bé, estic molt content d'anar a presentar el llibre, sobretot gent que connecta i que passem una bona estona. El vi fa amics, fa bona relació i per tant s'està molt a gust. Avui hem fet la novetat de primer tastar el vi i després presentar el llibre. Jo crec que ha sigut molt positiu perquè estàvem més distendits i ha sigut molt positiu per a mi. L'altre dia amb en Carlo vam fer al revés, també va estar molt bé, però vaja, va ser un poquet més fred, jo crec que avui ha estat millor. Encantat d'anar a presentar el llibre, és part del treball dels escriptors, la part de promoció, diríem, i encantat de fer-ho. Bé, com la gent que el llegeix habitualment són gent pròxima, doncs els comentaris són sempre positius. A mi m'agradaria també tenir comentaris de gent no coneguda. Sempre són en to elogiós, i la veritat és que això t'omple. La veritat és que el llibre que parla de vins i que parla de sexe, doncs és un llibre fàcil de llegir, és amès, divertit, i per tant van en este terreny, no? De que és un llibre ràpid de llegir, que és divertit, que passes bé.